L'Ajuntament de Banyoles està enllestint aquests dies les obres de reforma i de millora de la vorada dels laterals de l'Avinguda Països Catalans des del carrer Mas de Vall i fins la plaça dels Països Catalans. Aquesta actuació se centra en el voral que queda a la banda dreta si circulem en direcció al centre de Banyoles i suposa la segona fase de les obres que es van fer la tardor passada al voral esquerre, que era el que requeria d'una actuació més urgent per culpa del seu deteriorament. Així doncs, un cop acabin els treballs actuals, l'Avinguda Països Catalans, una de les més transitades de la capital del Pla de l'Estany, quedarà totalment arreglada. Com en la primera fase, el que s'ha fet ha estat demolir la vorada lateral antiga, construïda de formigó, i després de retirar-la s'està substituint per pedra volcànica, que li dona un aspecte molt més agradable. El que sí que s'ha mantingut ha estat la part exterior de la vorada, que es trobava en bones condicions. A més, s'ha deixat l'arbustiva existent, però s'han talat els arbres malmesos. Aprofitant que les obres han requerit també de l'aixecament del ferm de la vorada, s'ha dut a terme la substitució del cable d'enllumenat i del cable de terra. Es preveu que l'actuació quedi enllestida al llarg dels propers dies.